Bueno, ja s'ha acabat. Falta poquet per les 10. Encara és de dia, però bé, ja és de nit pràcticament. Total, el recompte seria 3 bosses. 1, 2 i 3. 3 bosses, uns cubells d'alumini, de plàstic i bé, cosetes. Una mica de tot. He trobat una mica de tot. I no res. Ara ja, doncs, la bicicleta i cap a casa. I no res. La feina està feta. Em quedaria una mica que... He vist una mica encara de brossa, de plàstic, una miqueta, cap aquí avall, i encara hi ha més brossa, hi ha més porqueria, però bueno. Algú és algú. Algú és algú i s'ha de fer, no? Sí, clar que sí. No res. Adeu!